teva vida t'ha de portar lluny d'aquí. Ens vestim de llunes, volem trobar el camí, t'entra banques. Però... Ens trobem aquí a la plaça Vella amb el Marc Riera, de Doctor Prats. Què tal? L'Alícia Rey, de Sense Sal. Hola. I la Jaume Humet, de Jaume Humet. Tots ells formen part de la Festa Major, del programa de Festa Major, perquè fan concert. L'Alícia, amb el Sense Sal, ja l'han fet el concert, perquè va ser ahir divendres. Sí, estem bastant cansats. No cola perquè és gravat, però bueno. El Marc i la Gemma coincideixen amb dia, no? No mora. No mora. No, clar, un cop acabi la Gemma, exacte, comença Doctor Prats. Bases, eh? I clar, hem escollit la plaça Vella perquè és un lloc, diguéssim, de trobada, no? Terrasseny, molt terrasseny, sempre sí, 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 terrasseny, que és on faràs el concert tu, Gemma. Mira, comencem per tu. Què significa per tu la plaça Vella o fer concert i ens anem apropant cap allà, va? Doncs la plaça Vella és el lloc mític de Terrassa que des que era així quedes sí, amb tothom a la plaça Vella. I fer el concert de Festa Major de la plaça Vella per mi és superguai. Però vosaltres teniu punts en comú, sabeu això, no? Teniu uns enllaços aquí. Per exemple, la Gemma té un germà que és el Jepi Humet, que ha col·laborat amb Sense Sal. Sí, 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 és veritat. El Marc has estat treballant el som aquí, a Canal Terrassa. Sí, sí, sí. I has portat a la Gemma Humet al programa. I tant, i tant. L'Alícia té una amistat amb el Marc Riera i els hi has produït el disc, el Sense Sal. Exacte. El segon, sí, no? El segon, sí, sí, o el tercer? El segon. El tercer. Segon, tots dos. Molt bé. Sí, sí. I encara te'n falta una. Què? El Ramon sí. Figueres és el meu cosí, és el trompetista. Ara, ara. I encara en faltaria un altre, que el seu germà és el guitarrista de Doctor Prats. I no, res. Aquests enllaços, fixa't tu com són les coses, eh? I on heu arribat? Sí, sí. Penseu que arribaríeu on esteu ara mateix? Fins aquí de la plaça Vella. Fins aquí. No podem avançar, eh? Per exemple, Marc. Doncs, clar, en el nostre cas també estem parlant, diguéssim, d'una supercurta trajectòria en comparació d'ells, però clar, evidentment és molt difícil preveure com aniran les coses i les intencions que teníem nosaltres inicialment eren molt més minces, no? I al final, doncs mira, podem inclús tocar la Festa Major de Terrassa, clar, no? Clar. Escolta, i el Sense Sal també ha sigut allò progressiu, no? Ha sigut allò una bomba, eh? Bueno, una bomba no, que va. Nosaltres portem, bueno, bastant temps des que som molt petits anar tocant i anar fent discos amb el Marc i anar fent concerts i la veritat tampoc pensem que estiguem en cap punt de super eclosió de Sense Sal. Carai. Però bueno, que estem contents. El punt final és la Festa Major de Terrassa. Sí, és veritat, això ho sap tothom, això sap tothom. No, estem contents que aquest any continuï amb nosaltres pel part dels catalans, perquè és, bueno, és un lloc mític i ens fa moltíssima il·lusió. Bé, hem posat un efecte de so que anirà sonant, que són els petards, no?, de Festa Major. Ah, clar. Sí, escolta, aquí tinc el material vostre, el Crida amb mi, que és, ja s'ha convertit en una supergira, també, aquest disc, perquè teniu un munt de concerts. Fins a l'octubre teniu concerts. Sí, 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 és un EP que hem fet aquest any, té només dos temes, però és com una mica un spoiler del que farem en el nou disc que gravarem després d'estiu. Doctor Prats, mira, heu passat de les patates amb pes a un any de vida i ja traieu un segon. Entre el primer disc gairebé sense alguns de nosaltres coneixen i llavors quan vam veure que entre nosaltres ens portàvem també que era com aquesta sensació explosiva, no? De sortir feia directe. Feia ràbia i tot, saps? No. Feia ràbia tu, però... Sí, una miqueta, no. Sí. No. Doncs quan vam arribar al final de l'estiu vam començar a tancar bolos per la temporada següent i alguns escenaris més o menys importants i vam sentir la responsabilitat de no fer un altre any un altre cop amb nou temes propis només, no? que era el que tenia el Patates amb Peix. I aquest crit de guerra, què? Que és el que feu a l'inici del concert? Sí. No? És allò, abans de començar, feu això. Aham Siga, que és Aham Siga, però que es pronuncia Aham Siga! Ja. Escolta, han sonat les campanes, moment que has de callar i donar pas a la Gemma Humet. Escolta, si canto enrere, que aquest si canto enrere ja és més endavant que enrere, ja. Sí, sí. Però l'has cantat per totes bandes, ja, també. Déu-n'hi-do. Uh-huh. Sí, ara fins al setembre-octubre, també, més o menys, encara estaré girant amb això. I ja preparant disc nou, ja a veure si canto endavant i aquestes coses. Altra vegada, no vull crear mal rotllo, però crec que la Gemma fa més concerts que vosaltres, eh? Bastants més, segurament. No sé què dir-te. Home, un per setmana cau, eh? Sí. Diu, que... Jo no sé què dir-te, però sí. Això sí que és veritat. Sí. Un mínim? Déu-n'hi-do. Sí, no? Abans qui ho ha dit, que cantarem un tema? És que ens ha de ser fora de càmera. Cantarem un tema tot junts? Sí, el que vulgueu. Sí, sí. El podríem cantar els tres? O sigui, podríeu... Bueno, jo no. He dit tres, eh? No, però clar, però... hem d'escollir el tema, no? I... De Perales no hi ha res, que no sapiguem. O sigui, no us ha sorprès de tocar un tema junts, ara? O sigui, esteu llançats a fer-ho? Si voleu...